La prova consisteix en 30 problemes de diferent dificultat. N'hi ha 3 nivells de dificultat. 10 més senzills, 10 mitjans, que considerem mitjans, i 10 d'una dificultat, diguem, major. I sobretot el que volem és, diguem, mostrar les matemàtiques amb un altre vessant. N'hi ha qüestions acadèmiques, però també problemes d'enginy, problemes de veure que la matemàtica serveix per a tot en aquesta vida. El nostre professor ens va informar sobre aquesta prova i com a nosaltres jo sóc donar l'assignatura de matemàtiques, doncs ens feia molta il·lusió participar i aprendre més, a veure com surt. M'agraden les matemàtiques i pues, per provar, disfrutar, una experiència. Les matemàtiques és una cosa que m'agrada i no sol estar nerviosa per aquestes coses. L'any passat ja vaig vindre i vaig quedar bastant bé.